Bon dia, avui parlarem dels tipus d'oracions segons l'actitud del parlant. Bé, tenim 6 tipus d'oracions segons l'actitud del parlant. El primer tipus d'oració que comentaré és el més comú. Aquestes oracions són les enunciatives, les que més utilitzem. Presenten fets, accions i pensaments reals. El verb apareix en indicatiu. Les enunciatives poden ser afirmatives o negatives. Les negatives porten la partícula negativa no. Mireu els exemples. Les següents són les oracions interrogatives, utilitzades per a formular preguntes. Tenen el verb en indicatiu i normalment porten el signe d'interrogació. Tenim 2 tipus d'interrogatives, les totals i les parcials. Les totals es poden respondre amb sí o no, mentre que les parcials no. T'agrada el vídeo seria una interrogativa total, mentre que quin vídeo t'agrada més seria una interrogativa parcial. Per últim, cal destacar que existeix un tipus d'interrogatives que no porten signe d'interrogació. Aquestes són les interrogatives indirectes. Les utilitzem quan preguntem alguna cosa de manera indirecta. L'exemple "vull saber si has estudiat" és una indirecta d'interrogativa total "has estudiat?". Les oracions exclamatives es tanquen sempre amb un signe d'exclamació i expressen una emoció intensa. Sovint van precedides de partícules exclamatives. Les imperatives expressen una ordre, prohibició, un consell, un prec, una exhortació. La majoria de vegades una ordre o una prohibició. Poden ser igual que les enunciatives, afirmatives o negatives. Utilitzem el subjuntiu per a aquestes últimes. Les oracions dubitatives expressen dubtes. Van precedides sovint per adverbis de dubte, com ara pot ser, tal vegada, etc. Poden també incloure la perífrasi de probabilitat deure més infinitiu. Per últim, tenim les oracions optatives que expressen desitjos. El verb sempre va en subjuntiu i sovint porten expressions de desig com ara tant de bo. Bé, això és tot. Per favor, feu un bon examen. Adeu.